Els escacs són un joc que té 1.400 anys. Com és que avui dia es considera una activitat educativa important utilitzada a les escoles d'arreu d'Europa? Per respondre a aquesta pregunta, ens hem de preguntar com serà el futur i com les escoles estan preparant els nens per als reptes que tenim. Canvis extremadament ràpids en les condicions socials, canvis climàtics, intel·ligència artificial, automatització i nova era digital. Els científics prediuen que els propers 20 anys comportaran més canvis en l'estructura de la societat humana que els 300 anys anteriors. Això ens afectarà a tots, però el més important, als nostres fills. Per preparar-los per a aquests canvis avançats, hem de donar-los diferents habilitats. Els científics parlen de les 4 C. Pensament crític, habilitats comunicatives, habilitats de col·laboració, creativitat. Les escoles han de trobar els mètodes d'ensenyament que s'adaptin a les necessitats de la societat i dotar els nens de diferents mentalitats que es puguin utilitzar en l'era digital, preparant-los per a les experiències en línia i de la vida real. Per què escacs? Per arribar a les 4 C hem d'ensenyar als nostres fills comportaments prosocials, reconeixement de patrons, resolució de problemes, habilitats de memòria, generalització de coneixement. Els escacs entrenen les 4 C. És un joc de taula clàssic que és fàcil d'utilitzar a l'aula, però també perfecte per al món virtual. La gamificació ha demostrat ser un mètode educatiu crucial a l'edat moderna perquè els nens simplement acostumen a aprendre jugant. Els escacs creuen totes les fronteres. Anima els nens a guanyar amb gràcia i a perdre amb dignitat. Com un dels mètodes educatius de més ràpid creixement d'Europa, més de 6 milions de nens juguen als escacs a l'escola. I cada dia, noves escoles aprofiten aquesta meravellosa oportunitat d'aprenentatge. Unió Europea d'Escacs. Fem Europa més intel·ligent.